Si l'encerto, la publico. 5 minutets i seran 2:15. Sí, aviam, un moment. Hi ha hagut una agressió entre... El Facebook Live s'ha vist, però és que... O sigui, Àlex Massana m'ha intentat parlar a l'oïda quan portem cascos. Em anava a dir un secret, que és el més idiota possiblement que has fet. Hi ha micros davant i s'han fotut una hòstia. Les consignes d'equip, aquí no... Saps allò que fan els futbolistes de tapar-se la cara? No va molt bé, tampoc. Sí. Per qui no ho estigui mirant, ja ho expliquem, han xocat amb el colze, són falta àrbit, no? És el moment del Si l'encerto la publico, el concurs de periodisme de l'Anem Tard, 20 de desembre, i té pinta que no hi haurà més programes fins l'any que ve. Quantes en porten, ells? Quantes en porten? Sí. De moment tinc apuntat 2-0. 2-0, però ells quantes notícies porten? En porteu? Sí, alguna en portem, no? Quantes en portem? Quantes? I jo no he portat una. Jo també. Una i una. Clar. Mira, doncs... Vale. No, perquè, clar, si ara guanyem, quedem 2-2, un empat és trist. Clar, però en cas d'empat... Jo me n'he preparat guanyem una... nosaltres, no?, que juguem a casa. Però una cosa... Jo me n'he preparat una per si de cas. Però sabeu que jo estic en un equip... Què vols dir amb això? Bueno, que guanyar. Jo sóc imbatut. Va. Per la gent que no ens hagi seguit altres programes, això és una... Primer, va de dos equips, va de dos bàndols, no sé si els heu notat. Jo els presento. D'una banda hi ha el samurai xino Jordi Sala i el catalano-coreà dels bons Carles Mayol, aplaudiments. I de l'altra, l'accionista de Blanquerna, Àlex Massana, i el dels acudits del semen, Joan Bustamante. Que sol em sento aplaudint-me. Sí. Salayol, que són els dels fons, els dels corners, contra Masusta. Els friquis. Els fuckers. Sí. Els fuckers. Quina poeta que em fan. Ja sabeu, i si no us ho explico, que això anava tant... Estem liats amb les boles, eh? Amb la tretzo. Tenim una tretzo aquí nadalenca. Merry Christmas. Sí. Ja sabeu, que si no us ho explico ara, que això va d'endevinar quines notícies són inventades per S'ha nosaltres. fet una capsulitis. Després hem d'anar directe al cap. Estic parlant i m'esteu fent coses darrere. Tenim boles a la mà. Sí. Han d'endevinar quines notícies són inventades per nosaltres i quines són reals trobades en mitjans. La setmana passada van proposar els Masusta i les van encertar. No els va sortir gaire bé les coses, per tant 0-2 a casa. Saps el típic partit contra el Getafe que no prepares gaire? I ets malament, sí. Sí. Aquest de... Ben pacada... La diferència és que érem al Barça. Clar, ben pacar. Després d'aturades seleccions i aquestes coses. Sí, una costa. La subida d'enero. A camp contrari 0-2, per tant. Ara la tornada proposa notícies al Salayol, en principi. Sí. A veure si mantenen l'avantatge o si us han d'empatar. No sé si podem tenir desempat, perquè no ho hem preparat, això. Jo tinc un desempat preparat. N'he portat una. Vale. En tinc una a la recambra. Si aconseguiu empatar, la faràs. Si no, no. Perfecte. Vinga, va. Vinga, estic fent a sobre ja. Comença el Jordi. Comença el Jordi. Notícia. Teniu estratègia també de qui comença i qui no? Sí, de fet... Espera, Jordi. Vinga, va, tira. S'estan tocant les orelles. S'han fet gestos amb... Bueno, tenim una estratègia, unes jugadetes. Vale. Endavant, Jordi. Llegeixo el titular, eh? Sí. Detenido por interrumpir el bingo con improperios. Bueno, fins aquí, bé. Vale, molt més. Bueno, volem un minut o dos més. El bingo que no el quino. Un cos. Sí. El detenido por interrumpir el bingo con improperios. El vecino de Bustillo de Medina es arrastrado por la policía local tras interrumpir repetidamente el bingo de los domingos. Ranulfo García, de 68 años, acudió al bingo dominical en estado etílico notable. Tots els noms molen molt, eh? Bustilla és fals. Bustilla és com un guinyo cap a mi. O sigui, el que no ha de ser 100% cert, eh? És Bustillo de Medina. Ha de ser 100% cert, o sigui, no vol dir... És cert, però els noms els inventat. Ranulfo és impossible inventar-se Ranulfo. Jo dic que és que encara no he llegit la notícia. Tira més. Tens més? A pesar de negarle más no sap llegir gaire, a mi també m'ho va dir la setmana passada. Quedarse en el local. Pues que és molt llarg, això, eh? Yeah. Cada vez que se cantaba línea o bingo gritaba por el culo te la hinco, ante la estupefacción de los asistentes. Los responsables del juego intentaron acabar con el comportamiento molesto del hombre dialogando con él. Certa, va. Pero su reacción violenta obligó a llamar a la autoridad. Certa. Jo dic certa. Jo també, perquè s'ha trebancat molt. A mi la setmana passada m'ho va dir. El què? Que no sabia llegir. Prepara-te-la, m'has dit, prepara-te-la. Bueno. No l'has llegit bé, Jordi, llavors ja, pensen que estàs llegint, que no ho has escrit tu, diríem. Vale. És certa, Jordi. Doncs me l'he inventat. No!
És bo, Xaval, t'acabo de guanyar, crec, la primera. A més, el Busta estava convençut que era mentida. És que Bustilla potser era, saps? O el... Hòstia, Medina existeix, Bustillo de I Medina. Ranulfo mira- és un nom? Si jo puc dir-li al meu fill Ranulfo, Sí, crec que sí. quina M'encantaria. putada al meu fill, li diré Ranulfo. Ranulfo Massana, Haig de dir que jo havia proposat un nom i ell l'ha canviat. Un nom de lloc, que era com Adrulja, alguna merda així. Però molt bé, molt treballada, hi ha noms... No, i molt llarga. És que clar, i és que no, sí. no, molt bé, Són molt bé. entrenos, són dies d'entreno. Molt bé, molt bé. Massa temps lliure. No. De moment, el resultat jo crec que està clar ja. Derrotats, tio, no? Seguiu, Fes la teva, fes la Sí, però ara fa el Litus per... Ens aixequem. Per omplir. Amb el més 0-4. la M'agrada ràdio. LOL, tio. Però hem guanyat, xaval! Pel 0-4, Venga, va. va. Diu, se oculta 10 años en un bosque huyendo de la pesada de su mujer. ¿Segueixo? Home, és divertit. Segueix, va. Estan tossint allà morint. Esta joya se llama Malcolm Applegate y tiene 62 años. Lleva 10 años viviendo oculto en el bosque. Desapareció de la noche a la mañana y su mujer le ha dado por muerto todo este tiempo. A los 3 años de casados decidí irme de casa, no la aguantaba más. Las peleas comenzaron cuando ella le exigió que trabajara menos horas y pasara más tiempo en casa. Jo dic Me la falsa. crec, Jo no me la sé tampoc. Jo puc venir amb vosaltres, si voleu, i us dono sort. Fals. Fals. Va. No, perquè jo abans l'he cagat i... És vertadera, segur. Es vertadera, ok, diario. Estem enfonsats, Massana, tio, és que ens hem vingut avall. És com el pàdel, saps? Que no estàs... Falles el primer, Falles el els primer. dos primers jocs i estàs fora. És psicològic, derrota psicològica. De fet, el Litus, fins Sí, i és com la tot... puta Supercopa, El Litus, que està molt content, està fent de victòria. Mai havia guanyat el Litus i fins i tot ell us l'ha colat a l'última, Sí, sí. Per Ha guanyat el humiliar. Litus, fins i tot he aconseguit que guanyi per mèrits propis. Exacte. O sigui, no he sigut jo que he guanyat Perdoneu, sol. ja havia Hem guanyat Sí, els havia dos. guanyat, però Sí, el no, ell 4-0... ha tirat el penalti que deia Cristiano Ronaldo de merda. Sí, no fotem, ara no li donem mèrits que... Però és- Corrat el Jordi, que ha fet 2 pàgines de notícies. Xavals, que Com sóc ens el hem inventat. Vermaelen. Mira, que tinc boles a la mà. És veritat, la currada ha estat del Jordi. Això és Totalment. veritat. Cal dir que la notícia l'ha escrit el Litus. Oh! Les dues? No, l'altre... No, l'altre era veritat. Jo només li he No, diu la donat, veritat, jo li he donat sí. un titular. Bueno, li he proposat un titular i ha dit, endavant. Vale, no cal que ens expliqui el making of. Ja està, que he guanyat. Ben jugat per dos equips, per part dels dos equips, però sobretot pel Salaiol. El Salaiol han guanyat I ara què? bastant. Ara repetim equips ja? 0-4. Ara haureu de repetir, sí, perquè tots hem anat amb tots, no? Sí. Llavors al gener, pues año nuevo, equipos nuevos. Vale. Endavant. Ens quedem aquest i tornem enrere? Estic inventant coses, Potser estaria bé, estem fent reunió del programa ara mateix. Sí. Si els rebentem la boca, jo em preparo coses i els rebentem la boca. Fem-ho. Vale, que tinc molt mal pèl, Ara jo. mateix estic molt... O sigui, jo pagaria el micro i m'aniria. Estic molt tocat. Oients, em dec a vosaltres, però estic tocat. Vale, ja ho tenim. Passen pocs minuts a 2:45, falta una hora i mitja. No, però de programa. a les 12 ja podem fer meetings? Sí, a les 12 A pots les dir 12 sí. vota. Sí, oi? Sí. A les 12 farem Cup? meetings, doncs. Cup of tea? Molt bé. De moment no. 4-0, per tant, Salaiol, recordem el resultat. Al gener, nous equips, nova competició. Go.